és el que m'interessa. Vale, això, eh, com et dius? Jo, Julio Fernández Bouso. Vale, doncs eh, comencem amb el que dèiem abans, de que tradicionalment el poble gallec era migrant, no? Sí, en aquests anys eh, la gent pues, marxava molt cap a l'estranger i, i bueno, el meu pare doncs, va enviar els seus fills cap a Cuba perquè no anessin a la Guerra de l'Àfrica amb 15 anys. I llavors el meu pare va estar a Cuba eh, fins que, que es va casar i, i llavors va tornar a Espanya perquè a Cuba va començar la revolució de Machado i en Batista i, i diu que a vegades estaven dinant i passaven les bales per sota, per sota la taula. I com que tenia el fill que era petit doncs va dir saps què? Me'n vaig a Espanya i quan s'acabi tota aquesta revolució, doncs tornaré cap aquí. Tenia un soci que era de Girona, que tenia una tintoreria a mitges. El meu pare havia sigut tintorer sempre. I quan, quan va venir cap aquí a Espanya, doncs va venir amb el barco, quan va desembarcar a la Corunya, esclatava la d'aquí, la guerra d'aquí. I llavors, esclar, ja, i ja es va quedar a casa amb, el, amb els seus pares i ja, ja no es va moure d'allà. Llavors, a Galícia va muntar una altra tintoreria i, i allà hi vam néixer tots i així es va... A a, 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 abans explicaves que el teu pare va conèixer la teva mare a Cuba, no? A Cuba, sí, sí. Va. La meva mare també estava amb una seva tia que estava a l'Havana. I, I allà es van conèixer perquè anaven al centre gallec, a Cuba, allà es van conèixer, i es van casar, i així es va anar la història. Que la, la, la teva mare no la van portar allà per, per la guerra? perquè de... No, no, la meva mare hi va anar perquè tenia una seva tia i, i se'n va anar amb la tia allà. Clar, en aquella època suposo que Cuba hauria ser una, un lloc d'oportunitat. No? Sí, és clar, Cuba era com si fos Espanya, llavors aquell temps. Totes les indústries i tot el que hi havia era catalans i gallecs. Les tabacaleres, molta, quasi bé molta cosa, perquè jo tenia uns veïns que tenien el Monticristo, elaboraven el Monticristo allà a Cuba, i cada any quan venien, venien amb uns cotxes, que allò era, saps, aquests cotxes que estaven avions, un, els aigües, eh? pues amb aquests cotxes venien. Eh? I nosaltres, clar, érem petits i quan veiem allò, ostres, quins cotxes, I no feien ni soroll quan passaven. Això que les carreteres eren, llavors, aquell temps, eren de terra i pedres. Eh? Però mira, són records que te'n recordaràs sempre. Eh. Um, això uh, clar, quan va esclatar la guerra aquí, Galícia va quedar ja des del principi el, el bàndol sublevat no? uh -huh. sí, sí ja va. o sigui que front de guerra ja no hi va haver sí i no perquè al costat nosaltres teníem Astúries hi havia uns miners, allà Astúries va durar la guerra va durar pues, tot el temps, eh sigui, sí, Astúries era republicana. Astúries, va durar molt temps guerra, perquè els miners es van posar dins les mines i no hi havia qui estigués d'allà dintre. Sí. Uh, llavors això, uh, com era, de, dels primers anys de vida, com era la vida allà, allà, a Galícia? Pues... I, i, I quan va decidir marxar d'allà? Sí, allò es va decidir la vida a Galícia pues, era treballar les terres eh, i cuidar el bestiar. Havia molta feina, treballaves molt i poc rendiment, perquè allò va ser molt difícil aquests anys, perquè tampoc hi havia ni eines per, per treballar com ara. O sigui que ara això del, del camp és, no és treballar. I tot es treballava a base de bestiar, a casa teníem tot tipus d'animals. I les meves germanes, jo tenia una tia casada aquí a la Garrega, i havia treballat al Termes Vitoria. I, esclar, pues s'hi va dir, mira, vosaltres que sou joves, si voleu venir aquí al Termes Vitoria, ara necessiten dues noies. I, i, I van venir cap aquí. I llavors, el meu germà gran, va marxar amb una companyia que feien eh, aquí al Pirineu, tallàvem pins per telèfonos, per, per la companyia de telèfonos i tot això, i també va venir cap aquí. El meu pare va dir, diu, això no pot ser, no es pot separar la família d'aquesta manera. Diu, marxem tots o d'aquí no surt ningú. I vam decidir pues, plantar les terres d'arbres i venir cap aquí vam arribar aquí, que era molt difícil, si no tenies un, o sigui, una persona que t'acollís aquí no podies venir. I sí, sí, vam venir cap aquí i tots vam començar a treballar. Eh, llavors també no hi havia gaire feina. Però bueno, vam començar a treballar i, i uns amb uns oficis i els altres amb uns altres. I així vam, vam començar aquí. Jo de seguida vaig fer amistats aquí, perquè ara sí que te vaig tenir amics i sempre molt content i bé. Això va ser l'any 58, no? Quan 58. Uh, llavors això, uh, clar, uh, Suposo que allà a Galícia, a parlar en gallego, el català tampoc us va sonar estrany, no? En tres mesos jo ja ho entenia tot. I, i ja parlava moltes coses. Perquè jo vaig anar a treballar amb en Rosendo Pla, que ja és mort, i hi havia un senyor, ja gran, que era d'Andalusia i portava... que ell sí que portava anys aquí. I, i aquell no parlava gens el català, i aquell en Sendo li deia però López, no ho entenc, aquest nano que acaba d'arribar diu ja parla català, i tu, el mossèix que portes, <laughs> diu no parlaràs mai. I, i així eh, va ser també que els hi feia gràcia la, la gent d'aquí que tu doncs, aprengués ràpid. I a més a més jo vaig, estar, vaig anar a treballar amb una empresa que havia molt, molta gent gran. I aquella gent gran, doncs, la joventut, aleshores, aquests temps, l'apreciaven. I ara tu també havies de col·laborar, esclar. Però jo m'ho havia passat bé amb aquesta colla d'avis, que sempre ho recordo. A, a, al principi d'estar aquí, a, a, ja, ja vau estar, diguem-ne, en un pis? Com us vau allotjar? <coughs> bueno, quan vam arribar aquí vam, el primer... La, el primer dia vam anar al pis de la meva tia, a la casa, bueno, la casa que tenia la meva tia, i vam estar tres dies i llavors ja vam buscar una vivenda al Torrent dels Murris i, i allà, allà vam, ja, ja vam, ja, estar sempre. I llavors allà eh, jo com que treballant doncs, de, de paleta vaig conèixer doncs, amb, amb un tal senyor Balcells, que era solter i tenia una casa al carrer Canoguera. I li vaig dir, oi, també li diu, eh, què fas d'aquella casa? Diu, noi, no faig res. Diu, saps què? En plegant hauríem de passar per allà. Diu, perquè fa temps que no hi vaig. Diu, i hauríem de netejar una mica. Bueno, va. vam anar cap allà i dic, coi, per què no me la llogues a mi aquesta casa? I, I em va dir, coi, ja està fet i pots venir demà mateix. I així va ser. Vam anar a viure allà, o sigui, primer vam viure al Torrent dels Monts, i llavors vam viure al carrer Canovera, número 12. Fins que ens vam casar, allà ens vam casar tots. I llavors cadascú ja, ja va anar fent la vida per, per separat. O sigui. I... Cal, o sigui, fins llavors o sigui, tota la família estava junts. Sí, sí perquè el meu pare va ser el que va dir, diu, això de que un se'n va per aquí i l'altre se'n va per allà, diu, no, diu, aquí o, o, o marxem tots o aquí no surt ningú més. I, i sempre ha treballat per altre, perquè els gallegos també són de muntar negocis allà on van, no? De... No, jo, jo vaig treballar, <coughs> vaig treballar amb en Rosendo, fent de manobra, i que no m'agradava gens, t'ho he de dir ben clar, no m'agradava gens. I llavors en Rosendo va quedar, que tenia poca feina, vaig treballar un any o així amb en Rosendo, i va quedar que no tenia gaire feina em va dir, diu, de Julio, diu, jo no tinc feina, diu, però no pateixis que t'he buscat amb en Vinyes, diu, i hauries d'anar amb en Vinyes, amb en Tom Vinyes. I diu, bueno, doncs, pues, a mi m'és igual, dic, si no tens feina, doncs pues me'n vaig amb en vinyes. I amb vinyes, doncs pues, vaig començar a treballar i, i havia, tenia uns paletes molt bons, d'aquells gent gran que en sabien bastant. I jo me fixava molt com, com treballava. I, I jo el que no volia era fer de manobra. Jo, de tant, jo quan tenia un moment que, que així és vagarós, agafava la paleta i els ajudava. I un dia va arribar amb vinyes i em diu, coi nano, diu, t'agradaria fer de paleta? Dic, sí, dic, perquè jo de manobra no vull estar gaire temps, si, sí. si he d'estar de gaire temps marxo. I diu, no, no, diu, diu mira, farem un, un tracte. Diu, vine a ajudar a descarregar el meu pare. El, o sigui, arreglar el magassem els dimecres al matí, perquè llavors es treballava dissabtes i tot, eh? I hasta a vegades el dimecres al matí. I bueno, pues, anava a ajudar el seu pare, de, allà al magasem, a posar tot bé, però a vegades, a més a més, havia un camió de, de material per descarregar, perquè els camions abans no tenien bolquet, s'havia de fer tot a mà. bueno, pues, així vaig començar i, i llavors em va dir, bueno, ara d'aquí endavant, res s'ha acabat de fer de manobra, diu, ara és de, de fer de paleta ja seguit. I així vaig arrencar jo pues, vaig començar doncs, a, a muntar el Casanovas, que era un home que en sabia molt de treballar i era molt bona persona, doncs amb aquell home vaig aprendre bastant, perquè jo el que volia era aprendre, no, no, jo el que volia era pues, pujar amunt, i sí, sí, allà vaig començar, després vaig estar, vaig estar amb en vinyes, eh, tres anys i quan vaig marxar cap al servei, doncs, i, i vaig anar, un, un, uns mesos abans vaig anar a treballar amb el Galvany Millán, perquè en Vinyes em pagava molt poc. I, I els altres em deien, vine amb nosaltres que guanyaràs més. I sí, sí, vaig anar amb ells i, clar, de seguida vaig guanyar més cèntims. I i vaig continuar. Llavors vaig estar treballant, un dia va, fèiem aquests blocs d'aquí a la Doma on t'hi jo i un dia va arribar en Matías de l'Amella i, i va arribar allà a l'obra, jo ni el coneixia, i es va sentar allà amb una pila de totxanes i va, anava, anava mirant i jo, i després pues estava marcant doncs, l'arrencada dels pisos. I <coughs> va agafar, tot un plegat em diu, noi, Déu, ja pots agafar les eines i ficar-les a dintre els 600. Tenia uns 600 llavors aquell temps, eh? En Matías de la Mella, que era, era un empresari molt fort, i jo no ho coneixia. I jo vaig pensar, bueno, jo, aquest home què diu? Com és que jo he de posar les eines aquí? Si a mi qui em paga són, són Quico i mitjan? I i dic, no, no, escolti, dic, jo, que no vinguin aquí com Millán, no puc marxar. Diu, perquè si no aquesta gent queda parada. Diu, no, no, diu, tu vindràs amb mi. Diu, bueno, esperem una mica, aviam, si venen, doncs ja pots començar a preparar les eines. I se me'n van dur. Va arribar en Quico i en diu, li diu, m'aporto que aquest noi, eh? i el, com que li donava molta feina a Matías, i en Quico diu, home, que no, no me l'hauries d'agafar. Diu, agafa qualsevol d'aquests que tinc aquí, però no te portis aquest. I, I diu, no, no, vull aquest. I em vaig anar amb Matías. I sí, sí, vaig estar dos anys amb Matías de la Mella, i la mar, la mar de content i bé. I, i d'allà, després de sortir de Matías, un dia que ell venia a buscar a molts i cents, perquè jo li vaig dir, jo vindria a treballar a l'Ammella, però jo vaig a peu, eh? Diu, no pateixes diu, jo et vindré a buscar, diu, vindré a buscar el dematí, portaré migdia dia i tornaré a portar a la tarda. I així se'n van fer. I... I llavors un dia li vaig dir, oi, Tim Matías, dic, m'ha sortit una feina per fer, Dic, m'agradaria intentar veure si puc tirar endavant jo. I l'home es va quedar molt pensatiu i, i, i va dir, diu, coi, que no estàs content a casa. Dic, mar de Déu, si estic content, <coughs> dic, que amb vostè treballaria tota la vida. I diu, bueno, al cap d'una estona, diu, bueno, diu, quan surt el sol, surt per tothom. I diu, vés a fer aquesta feina, i si necessites taulons o maquinària, vens a casa. No baixes amb ningú. Diu, si necessites calés també te'n deixaré. I jo dic, bueno, dic gràcies, diu, però jo vull, vull començar a poc a poc i aviam què passa. Diu, si la feina no et va bé, no busques feina enlloc, eh? torna a venir. Dic, doncs molt bé, i vaig quedar contentíssim d'aquell home. Aquell home era un home que la persona que era treballadora, doncs, ho tenia tot. I molta, molt, havia molts dels treballadors que tenia que no ho podien veure perquè mirava massa el rellotge. <laughs> I jo amb ell, em va, em va ensenyar a portar planos i tot, aquell home. I, esclar, llavors... Vaig començar pel meu compte, amb, un, amb el meu oncle, i vam treballar uns quants anys, llavors es va desfer la, la societat i jo vaig arrencar sol, i llavors va venir el meu cosí i vam començar tots dos. Tots dos érem joves, amb ganes de, de fer coses, i així va ser la batalla. Vam, vam muntar una empresa i vam treballar 30 anys. Déu n'hi do. Déu-n'hi-do. O sigui, que hem fet moltes coses. Uh, um, això, clar, uh, el, el, O sigui, el venir i els tres mesos ja parlar català perfectament, vull dir... Perfectament tenir... no, però, uh, no. però que ja ho entenia gairebé tot, eh? Però, però vull dir que, que de seguida es va fer, diguem-ne, el, el... Sí, perquè jo vaig venir, de Galícia vam venir, venir aquest temps, o sigui, no, era el mes de juliol, de era el mes de juliol. I aquí ja després, ja de seguida va començar la festa major, jo vaig tra treballar amb en Rosendo, i hi havia el seu fill, i hi havia un altre xicot, l'Emili Garcia, que eren més o menys de la meva edat, i nosaltres doncs ja vam començar a fer finya i ja vam començar a anar doncs, a l'embalat, a la festa major, a ballar i tot això, i això que era molt difícil llavors, eh? ballar amb una noia d'aquí, <laughs> perquè les, les noies, per la festa major, les famílies que, que podien una mica, s'agafaven doncs, un palco, que llavors es feia un embalat, làmperes, tot va ser de, de luxe i havies d'anar en traje i corbata, no podies anar així de qualsevol manera. I mira, havia allà, pues, per poder ballar amb una noia, havies d'anar amb els pares si, si deixaven anar a ballar amb la, amb la filla. I això, però jo, com que era jove i tenia prou cara, doncs, endavant. <laughs> I així va ser. Eh? Clar, a, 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 en aquella època també eh, aquí hi havia molt estiuatge i hi havia les minyones, no? També. Sí, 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 però esclar, aquí si anaves a minyones no podies anar amb noies del poble, això per descartar. Ah, no? Per què? Perquè les noies del poble llavors te deien que que eres un, un, allò, un rastrero d'aquests que només anaves a, a rodar les minyones i fes mal veure, diguéssim eh? i sí que n'hi havia, estava ple de noies de fora. Però, mira, jo aquí doncs, vaig conèixer moltes noies d'aquí del poble i, i a l'anar doncs, amb noies d'aquí hi havíem jugat a Volumano eh? i havia sortit molt en bicicleta, molt segurs, i tot això, doncs, jo de vaig fer un grup i dintre d'aquest grup doncs, ja hi vam anar coneixent doncs si d'aquí la prova està que em vaig casar amb una catalana. Mm -hmm. Eh? I, I que l'accent gallego l'ha perdut de tot, eh? <laughs> I això que quan, jo, <laughs> quan arribo a Galícia, parlo gallec. Que... Clar, sí, sí. no és... Uh, uh, diguem quan, quan van arribar aquí, es van preocupar, a, ah, o sigui, a part de, del fet d'integrar-se al nou lloc on on volien fer arrels. Sí. Diguem-ne, eh, es van preocupar també de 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 buscar algun lloc o alguna entitat per per mantenir el que era, doncs, la la, la cultura gallega, la llengua, el menjar. No, perquè en aquells anys no hi havia res. Aquests aquests anys o, o anaves a ballar a sardanes, eh, o aquí el o, o, o patronat, el patronat, o sinó patronat a mi els diumenges, perquè si no tampoc podies anar al patronat, i s'havia de ser del poble. O sigui, de manies de fora, res. Res, no hi havia res. Bé, a Barcelona potser sí, però jo a Barcelona, doncs en aquell temps ja era... No hi anàvem a Barcelona, perquè no hi havia medis. De cotxes no n'hi havia. Aquí a la Garriga hi havia els camions de, de Can Cintet, de l'Aspa, havien els de Can Santa Dina, i llavors havia la fragoneta de repartir el pa, havia un, un taxi, que era de l'Enric, que tenia un Stromberg, eh? I, i res més. El, el, sí, el, el Mingo, que era el mecànic que tenia el, el taller que les quatre carreteres, la carretera Lamella, i aquell tenia un cotxe també molt antic, amb carrosseria de fusta eren els cotxes que hi havia. La gent passejava pel mig del carrer i a les tardes, quan plegàvem de treballar, la gent sortia amb la cadira a la vorera i, i feien la xerrada uns veïns amb els altres. Era totalment diferent la Garriga. Eh? No, no hi havia carrers asfaltats, només havia endoquinat el carrer del centre i, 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 després, amb aquells anys, es va començar a fer el clavegaran, ja, i, i posar aigua viva a les cases, que no n'hi havia cada... Totes les cases tenien el seu pou. Eh? Jo la Garriga l'he coneguda com si ho hagués nascut aquí. Eh? Ah, uh, això... Uh, després de venir aquí, van trigar molt a tornar a Galícia? 18 anys. Quan me vaig casar, vaig tornar. I la meva dona em va dir, no tornaré a venir mai més aquí, diu, perquè això és l'últim puesto que ha passat Nostre Senyor. I la, havia, els meus pares estaven allà a Galícia, perquè havien anat de vacances, també. I li van dir, vine, vine, fes-te una dutxa aquí, o posa't a la banyera, diu, i llavors jo veig com ho trobaràs bé. Perquè fan, van ser 18 hores de viatge, amb un R8 que tenia. O oh, sigui, sí. déu nhi eh? Ah, ah, Diguem-ne, ah, les terres que tenien allà, que diu que van plantar arbres i sí. se'n les, les, les han conservat sempre? Les terres no, perquè s'ha fet bosc. Ja, però eren seves? O... Sí, sí, sí. Sí, les terres, jo encara tinc una casa que em va tocar. Abans de venir aquí, el meu pare va fer una casa... Espera't. Bueno, ho preguntava més que res per si van tallar tot lligam amb, amb Galícia venent, a, venent a les propietats, diguem-ne, o, o ho van mantenir sempre? La, jo encara les, les, el que em va tocar a mi ho estic mantenint. El, tinc, el meu pare abans de venir cap aquí va fer una casa, eh, que la, o sigui, la, no la vam acabar perquè vam marxar, però una casa de dos plantes i em va tocar a mi que ara està al mig del bosc, que abans allò eh, doncs era, era, eren tot terres. I ara, com que tot, tothom va marxar cap a la costa, allà mateix també van marxar tots cap a la costa, perquè la costa està molt a la vora, està a 10 quilòmetres. I, I les cases que hi havia van quedar abandonades i allà tothom va plantar les terres i ara és un bosc amb uns arbres que que d'allò, tenen 30 i 40 metres, els eucaliptus allà, tot és eucaliptus. Sí, sí. Uh, uh, clar, ara suposo que ja aprofiten l'estiu i això, per anar-hi. No, perquè la casa no, jo no la, tinc, a... no la vaig acabar, perquè ara no la vaig acabar perquè ho hagués tingut molts desgustos, quan arribés allà estaria tot rebentat, perquè allà també volta gent que no... Eh? I és clar si no hi ha veïns, que els, els veïns que hi havien van marxar i altres van morir. doncs la casa que va tallar al mig que la tapen uns subcalits. Eh? I és una casa de pedra que si la tingui, és, mare Déu, és una casa molt ferma. Sap greu, però penso que no la pots pas acabar perquè aquí quan arribaries trobaries tot desmuntat. I allà està, jo allò sí que ho vaig conservar, allò no ho vull vendre, això que m'ho compraven. Però vaig tallar els arbres i vaig tornar a replantar tot una altra vegada. O sigui, fa quatre anys que m'ho van replantar i, i ja tinc un plat d'on tenir ja 15 metres d'alçada. Uh, uh, per què els utilitzen uh, la, la fusta de l'eucalipto? Això va per, per, les, per fer paper. Jo eh, Això va o a Portugal o, o allà a Astúries. Eh? Allà, tota aquella comarca, tot és eucalipto. Abans, quan jo era petit, tot en castanyers, que hi havia uns arbres enormes. Jo havia vist, recordo, els serradors que venien a serrar els castanyers per fer, fos, per fer taulons, que els serraven al el bosc perquè no es podien carregar. Havien de serrar allà mateix perquè llavors feia tot el transport en carros eh? i allò no hi cabia un carro, aquell, allò tan gros, aquest tronc tan gros. I ho serraven al bosc mateix, amb aquelles serres, de, de, aquelles serres tan, tan grosses que hi havia. No, no, feien, feien un d'allò, com... posaven uns pocs drets i uns taulons plans, aprofitaven la pendent del terreny per fer rodar el tronc i llavors ho marcaven en línies i un es posava a baix i l'altre dalt. I anaven traient taulons. Eh? Fins que al final van venir portuguesos eh? i venien amb unes serres doncs, molt més estretes que no costaven tant d'aixecar i aquella gent doncs, eh, van agafar molta feina del dels serradors que hi havia antics però ja havien, llavors ja va començar doncs, a evolucionar, um, va venir algun camió i, i unes catiusques, que eren uns camions petits, per treure la fusta del bosc, perquè havien d'entrar pels camins de carro, I, i llavors ja anava tot als serraderos. Hi havia uns serraderos, un, uns serraderos molt grans, com el meu germà va, treballava en un serradero abans de venir aquí. I, I així és, és la, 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 tota la història. Ara Galícia també ha canviat molt. A, a, on va ser? A, no sé si era Polinyà. Vaig conèixer també un senyor que era gallego i havia treballat diguem-ne... als ah, sorraderos? Bueno, sí, tallant arbres ah, i això. Ah, sí, al bosc. I la dona li va dir marxem d'aquí perquè aquesta feina és molt perillosa. I... Sí, bueno, és que a Galícia no, nosaltres no vam venir per d'això, per passar gana, ni per... Allò. però sabia treballar molt i rendia poc. I en aquests anys nosaltres érem joves i que el que volíem era aprendre un ofici i canviar el sistema. I així, així va ser la manera de sortir d'allà, si no encara hi seríem, perquè els meus cosins es van quedar tots allà. I, i eh, que va ser una, una germana la primera que va venir a la Garriga al Termes Victòria, no? Una, va, una meva tia, I una com, germana de ma mare. Com va anar per a ella, a, a la Garriga? Doncs pues no ho sé. Ella va venir a la Garriga, i no sé per què va venir a la Garriga, no sé, no entenc. I, i de, de, del lloc on venia el, la primera impressió de la Garriga, quina va ser? La primera impressió que vam tenir quan vam arribar aquí i jo em volia tornar cap allà. <laughs> al principi no m'agradava ni el menjar, ni m'agradava, doncs, el, eh, la vida d'aquí. Però llavors, agafar, agafar amics i tot això, ja va anar canviant i va estar, ens vam adaptar ràpid. Però al principi hauríem marxat tots, eh? Si li, li, inclús li dèiem al meu pare, no sé per què hem vingut, si estava més vella que aquí. I, però bueno, ja ens vam anar de tant, i aquí ens vam quedar. I, i després, diguem-ne, de, mirant enrere, mirant a, a, a la seva vida, com valora el fet d'haver vingut a patar la Garriga? Doncs pues vaig venir a la Garriga per això, perquè les meves germanes doncs estaven aquí, i hi havia la meva tia, casada aquí, i va dir, no, no, ja podeu venir, que aquí ara comença a haver feina, i mira, ja, ja els buscarem ne per tots aquí. I així es va ser. Eh? Ja nos vam, o sigui, vam venir aquí, ens vam adaptar molt bé. S eh, el difícil va ser els primers dies, però després ja va estar. És que la Garriga no és el que era ara. Eh? Era molt diferent. I, i havies d'anar, doncs pues, jo, el meu oncle tenia una vinya i els diumenges l'anava a ajudar a acabar la vinya de menjar al matí. A les 6 del matí cap a la vinya. O Sí, sigui, que feina tota la que vulgués. No? Feina, pff, mare de Déu, si t'expliqués tot el que jo he treballat aquí, disparat. esperat. No vam anar, o sigui, vam venir tota la família. És clar, va ser molt diferent del que ves, de la persona que ve sola. Que llavors, jo si hagués vingut sola, millor estaria, ho estat 15 dies. Però al vin i tots, doncs pues mira, al principi parlàvem el nostre idioma, perquè nosaltres a Galícia parlàvem sempre en gallec. I no és el gallec que es parla ara, perquè era el parlar de poble. I ara ho han canviat tot, també. I, bueno, doncs... Eh, a mi, doncs, jo la il·lusió que tenia quan vaig venir, aprendre ràpid el català, perquè així podries relacionar-te més amb la gent d'aquí. Això va ser el primer que vaig pensar jo. Aquí has d'aprendre ràpid perquè si no, aquí no rasques bola. <laughs> que llavors era molt difícil, eh? El que no tenia... El que venia aquí i no tenia algú de la família o una persona que li busqués feina i que ho respaldés, havia de tornar a marxar. Ja ho saps. Sí, sí, sí. Sí. sí, Però mira, nosaltres, vaja, jo t'ho dic, jo ara ja em sento d'aquí. Això que cada any vaig a Iglesia. Bueno, clar, les arrels són les arrels i sempre seran les mateixes, Home, no? jo... però llavors hi ha el sentiment... Eh... Jo tinc la meva cocina allà i és gran i, i també està esperant que hi anem. I, és clar, l'anem trucant tot l'any, Ja aviam que fa, té 80 anys ja, però està bé, està, és una persona que havia sigut molt forta i de no? i viu sola, i té una casa molt gran, i diu, no, res, veniu cap aquí, que, que jo s estic esperant. I llavors sortim a fer viatges per allà, i anem a la platja que la tenim allà a la vora, i sortim molt de voltar per aquests pobles que hi ha llocs molt macos allà. La costa és molt maca, a l'estiu, a l'hivern, no tant, però l'estiu és molt maca, la costa. Perquè a l'hivern fa aquests temporals que les onades agafen aquelles alçades que dius, bueno, se'm portarà tot cap a dintre. Eh? Però bé, eh, hi ha bon marisc, bon, bona carn i tot és bo.